ja s'ha constituït la taula de l'aigua de les Terres de l'Ebre. D'aquesta taula n'hauran de sortir propostes per reduir fins a un 25% el consum de l'aigua. Avui al Connecta 10 Comarques us explicarem algunes d'aquestes propostes. La taula de l'aigua de les Terres de l'Ebre treballarà per adaptar-ne el consum a la realitat climàtica del país. L'objectiu és reduir-lo un 25% de cara als pròxims anys. La taula integra el govern de la Generalitat i una vintena d'entitats socioeconòmiques que elaboraran una diagnosi de l'ús d'aigua a l'Ebre i elevaran propostes a la Taula Nacional de l'Aigua. Ruth Turk, quina podria ser una d'aquestes propostes? Un metret? 8 metres. Pues una d'aquestes propostes seria optimitzar el rec, però, com han dit, s'ha constituït fa poc, just la setmana passada s'ha constituït aquesta taula, i han de parlar i treballar per proposar més propostes. Per parlar més en profunditat sobre aquesta taula de l'aigua tenim amb nosaltres el director territorial d'Acció Climàtica. Bona tarda, Jesús. Bona tarda i ventosa. Sí, fa molt vent, ja ho podem veure els espectadors. Dèiem això, no?, que just se va constituir la setmana passada. Ara quins són els tempos? Quan us tornareu a reunir una mica de cara, no?, a aquesta taula nacional de l'aigua? Tenim planificades dues reunions més, una per al primer trimestre de l'any, del 24, i una per al segon trimestre. La idea del primer trimestre és que tots els grups que estan cridats a la taula facin propostes, cada un ha de fer propostes en el seu propi àmbit, per a la segona reunió, la del segon trimestre, ja ha de fer unes propostes a nivell de Terres de l'Ebre, perquè la idea també és que hi ha una taula nacional de l'aigua a nivell de tota Catalunya, però la voluntat és que cada territori d'alguna manera faci propostes seues, no? Clar, precisament les Terres de l'Ebre no tenim unes característiques que potser altres territoris no tenen. Bueno, tenim unes característiques una mica més diferents. Som part de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, no pertenem a les conques internes, però també és veritat que tenim un riu important i un delta de l'Ebre que té unes característiques molt importants, en les quals és que existeix perquè hi ha aigua, no? I per tant hi ha llocs on pots fer més actuacions i llocs on ne pots fer menys. I el delta sabem que necessitem uns volums d'aigua importants i això també és el que hem de treballar i millorar. Dèiem això que us heu ficat com a objectiu, el 25%, no reduir aquest consum un 25%, per què un 25% i no podríem dir una altra xifra? Bueno, és un volum que assumim que és difícil, és a dir, reduir un 25% no és fàcil, on tots els sectors, inclús nosaltres, casa nostra, en les nostres activitats també hi hem de fer, ja entenem que és en dades que tenim que ens permetria una major sostenibilitat del recurs de l'aigua i, per tant, entenem que hem d'anar tots cap aquí i que seria una molt bona xifra ser que entre tots, com a societat i com a sectors industrials, turístics i agronòmics, poguessin fer aquesta reducció. Moltes gràcies, Jesús. Per aprofundir, com dèiem, aquesta taula, a més del Govern de la Generalitat, també hi formen part 19 entitats del sector, entre elles la Comunitat de Regants de l'Esquerra de l'Ebre. I tenim aquí amb nosaltres el seu president. Bona tarda, Javier. Oh, bona tarda. Què suposa per a vosaltres, no, com a entitat de regants, haver de poder estar, no, amb aquesta taula de l'aigua? Pues la veritat és que per nosaltres és importantíssim que les Terres de l'Ebre també tinguin la seva opinió en tot aquest tema, ja que hem d'entendre que tenim tres característiques, no? A Catalunya una és la part de lo que gestiona l'ACA, que és molta aigua urbana i industrial, està la part de la Confederació que el 90% és rec, i a cada les Terres de l'Ebre, que al final també som un lloc on nosaltres el que principalment gestionem és un elevat caudal ambiental, no? Per tant, per nosaltres és importantíssim que les nostres característiques també siguin reflexades en aquesta taula, no? Perquè al final hem d'arribar a un punt en el qual aquests volums d'aigua que es necessiten per manegar en aquest país hem d'aconseguir fer polítiques reals perquè si no aconseguim reduir aquesta baixada de caudals que tindrem per culpa del mateix canvi climàtic, al final hem d'aconseguir que menys aigua gestionessin millor els regadius, els caudals ambientals i els usos també urbans, no? Precisament, vosaltres ja heu notat la sequera enguany, o sigui que encara ja esteu, no, buscant de fa temps, no, possibles alternatives o adaptabilitat de futur. Sí, clar, estem en el tema d'intentar minimitzar el màxim possible el consum d'aigua en els anys que ens trobéssim en anys de sequera, ja que és una realitat que ens ve, i igual com a les zones més
de Lleida, això, estan demanant lo rec a Gotera, nosaltres demanem, perquè la salinitat és un gran problema que tenim nosaltres, lo que és los drenatges, no? Per intentar lluitar contra la sal amb menys aigua. Moltes gràcies, Javier. Doncs, com veiem, estirem amatents d'aquestes propostes que proposaran la taula de l'aigua de l'Ebre i que s'elevaran a la taula nacional de l'aigua. Doncs sí, pendents d'aquesta taula de l'aigua de les Terres de l'Ebre, un òrgan que ha de ser important amb la gestió de l'aigua d'ara en endavant. Gràcies, Ruth. I no avançar.